senyors, la notícia del dia avui és la crema de les falles. Després de 2 anys, novament la festa fallera tindrà la seva nit gran en març, en el 19 de març, com és tradició. I des de la nostra casa, des d'esta televisió dels valencians i de les valencianes, volem estar prop d'aquestes comissions, no de primer ordre, però de vital importància en aquest temps de pandèmia per a superar la crisi. Així que hem desplaçat a tots els nostres corresponsals a una falla, a una comissió cèntrica de la ciutat de València, de la Xerea. Es tracta de la comissió de la falla a la plaça del Patriarca, Universitat Vella. Així que anem a desplaçar-nos fins allí abans que ocorrega la crema d'esta nit i tenim, ens acaben de dir els nostres corresponsals, a un personatge singular en totes les comissions. Es tracta de la mare de la fallera major, eixa que dona forces a la fallera major, que és en realitat el signe més visible de la comissió. Així que, companys, connectem a la plaça del Patriarca i parlem a esa mare de la fallera major. La mamá de la fallera major, mira, esta es la mamá de la fallera major. ¿Tú has visto cómo se crema la falla? No has visto cómo se crema? Yo tampoc. La festa està al carrer, com estem dient. No paren d'ocórrer notícies i notícies singulars en un dia tan especial com este Sant Josep de 2022. I en estos moments podem anunciar-los que en la plaça, ens acaben de dir, van a oferir matrimoni a la mateixa fallera major. I no volem perdre aquest esdeveniment tan singular i connectem amb els nostres corresponsals. Companys, per favor. Por favor. Está el novio, bueno, una persona que te quiere decir algo. Una sorpresa, y lo quiero hacer en directo. Vale. Venga, por favor, enfoque. Por favor, aplauditos. Han pogut escoltar que ja tenim un nou futur matrimoni faller a la ciutat de València. Però el més destacat, i penso el més important per entendre com és una comissió, és escoltar al seu cap, en aquest cas a la seva presidenta. Així que, companys, connectem novament a la plaça i parlem amb la presidenta. La crema de la falla. Fantàstica, la millor crema de totes. Ha sigut fantàstica. Moltíssimes gràcies, companys, per aquestes declaracions en exclusiva de la presidenta de la comissió. I ara tenim entre nosaltres un personatge molt singular, al qual moltes vegades no fa cas. És la persona que subministra l'alcohol. Però l'alcohol no és aquesta substància etílica que es consumís cada nit en les falles. És també aquest producte singular que fa que la crema siga del tot especial. Així que connectem per a parlar amb l'alcoholera major d'esta comissió. Vinga, companys, connexió. ¿Qué es el alcohol y sé qué fa? Nada. Dilo. Nada, sacar el chupito pequeñito. El que és una alcoholera, que no és una persona que beu molt d'alcohol, sinó una persona que es preocupa profundament per la comissió i perquè es creme un dia 19 de març. Però, a més d'esta exclusiva, crec que tenim una notícia molt interessant. Es tracta de les primeres declaracions que fa un ninot de falla a una televisió valenciana. Fins al moment, aquest element tan destacat de la falla romania callat i es deixava socarrar el dia 19 de març. Però enguany, abans de fer-ho, vol dir-nos les seues últimes paraules. Així que avanten les declaracions del ninot de falla. La veritat que està molt bé la falla, estic molt a gust així, me dona un poc de pena que me cremen, però són les falles i és la tradició, hay que mantener. Está contento pero jodido, seguro. Hay más que verlo. És un repte. Veritat que sí, acceptes el repte? Bueno, sí, acepte el repte, però serà complicat. Bueno, avant, sempre avant. M'imagino que hauran quedat bocabadats amb aquestes expressions tan singulars i tan sinceres d'un ninot de falla. Però no podem oblidar en un dia tan important com este a aquestes persones que subministren, que mantenen viva la memòria i sobretot la panxa dels fallers i de les falleres. Sense ells no existiria festa i sobretot no existiria convivència.
ells són els cuiners i les cuineres. I passem a la plaça per escoltar la veu dels cuiners d'esta singular comissió. ¿Alguna receta especial, alguna innovación? No, siempre tradicional. Siempre tradicional. Y molt de la terreta, ¿no? Y que sé que cuéntame a tu yerno aquí primer año. Curry no, ¿eh? Grandísimo. Ella es el pinche, ¿no? Es el pinche. A ver, Cris, ¿qué te ha parecido? Cocinaron práctica. Dime. A ver. Me encantan las fallas, pero ¿dónde está la biblioteca? Me encantan las fallas, pero ¿dónde está la biblioteca? A Paula. Sí. Murcias. A las morcillas. Bien negras, bien Y bueno, negras. Paula, ¿tú qué sientes por tener primer año aquí a Cris? Yo muy feliz, muy feliz. Què seria sense cuiners, com hem dit adés? La veritat és que és una figura molt essencial, però també una falla té història i esta comissió, que pareix jove, ja té els seus anys, més d'una trentena. I tenim en exclusiva també, en esta nit d'exclusives i d'esdeveniments tan sobtosos, tenim en exclusiva, com he dit, l'entrevista amb la primera fallera major de la comissió, Mar Martínez. La tenim a la plaça i la tenim tan fresca com el primer dia. Així que escoltem a veure què ens diu després de 32 anys de plantada. La primera falla se crema. Se crema molt bé. ¿Y después qué pasa? Uy, no me recordé. A ver, era una dama que representaba las papeleras. Era un cap y respetaba la universidad. Y por Que dentro no ocupa había un lugar. pasadizo. Y por dentro había un pasadizo, un túnel que podíamos pasar. Vale. Y ahora tú Era la falla. Continua avançant, encara no hem cremat la falla, però volem tindre també esta nit present a aquests personatges singulars que són molt estimats per la comissió i no pel seu càrrec, sinó pel que signifiquen, pel que fan i sobretot per l'estima que contagien a la resta de comissió. En este cas, en la falla Universitat Vella Plaça del Patriarca, hi ha un personatge singular que en els últims anys s'ha guanyat l'estima de tots els components. Ella és Fina. Fina és la iaia de la fallera major, la que contagia il·lusió i esperança a tota una família i la que ha fet, en gran mida, que avui tinguen esta fallera major tan especial que es diu Maria. Així que, companys, si vos pareix, si la teniu ahí present, la tenim? Molt bé. Connectem amb la plaça i parlem amb Fina, la iaia de la fallera major. Fina también. Por favor, claro. Fina, por favor. Fina. A ver, ahora tenemos a la abuela de la fallera mayor de nuestra comisión. Es una pasada, pero ahora nos va a decir unas palabras. Fina, hombre, por favor, estamos para Estoy en la colmo. mejor comisión de toda Valencia. Pensaven, senyors i senyores, que estava tot per veure i per conèixer? Doncs no. Tenim una visita molt especial en la plaça del Patriarca. Una visita que arriba des de Madrid. I es tracta d'una tuna, però no una tuna qualsevol, sinó una tuna formada exclusivament per dones i que han volgut ofrenar esta nit, no sols a esta falla, sinó sobretot a les seues falleres majors. Crec que és una gran oportunitat de conèixer-les i sobretot d'escoltar-les. Així que tornem, encara que ho diguem moltes voltes, però tornem la connexió amb la plaça del Patriarca per escoltar esta música tan festiva, tan especial i tan destacada. Companys, avant! Hombre, tocarle a la fallera mayor. Madre mía, María, ¿no serás tú la fallera más guapa de Valencia? Tú no más ninguna de todo Madrid. Cocina, dame el clavel de tu boca. Para eso no hay que tener mucha
corazón. Yo te traigo clavelitos, colorados igual que un visor. En el día, clavelitos, no para poderte traer. No te creas que ya no te quiero, y es que no te los pude coger. Dios. Nosotras en concreto no llevamos 31, pero... Un placer de haberos tenido aquí. I ja, senyors i senyores, està a punt de cremar-se la falla. Per una falla es crema amb alcohol, com hem dit, però sobretot es crema amb pólvora. Així que una de les figures més destacades de totes les comissions és el pirotècnic. També esta falla en compta amb un. Es diu Fran, és una persona molt estimada i que vol fer-nos unes declaracions en exclusiva. En aquests moments en els quals es troba tan nerviós perquè està a punt de cremar la falla i vostès ho observaran, vol dir-nos unes paraules. Crec que en aquests moments la connexió s'està dient des del control no és massa bona i es demanen disculpes si no funciona bé esta entrevista, però crec que és un document exclusiu que val la pena escoltar i veure en aquests moments. Així que deixem pas a Fran, el pirotècnic de la comissió. Se va a quemar muy bien la falla. Está todo mojado. Está mojado. Hay mucha gente aquí para que tire petardos. Sabía que la íbamos a quemar nosotros. No. Aquí yo soy el técnico y aquí el cámara. El cámara. Ahí la cámara. Alcohol, todo el alcohol de los jóvenes que están bebiendo. ¡Alcohol! Una placa solamente, pero muy pequeñita, ¿eh? Aquí las mechas son así cortitas. Aquí grande no utilizamos nada. Muy pequeñito, ¿eh? Oh, 7, 8. ¿Por qué? Ja coneixen el pirotècnic, tot un honor conèixer el pirotècnic d'una comissió, però també és tot un honor conèixer a la mare de la Fallera Major Infantil. Fa un moment coneixíem a la mare de la Fallera Major i com no podia faltar esta filòloga, professora d'institut i sobretot mare de Fallera Major Infantil. Els nostres companys diuen que ja la tenen preparada, així que confien que funcionarà bé la connexió i que puguem escoltar les seues paraules. Antes de quemar la falla. Hola, esto se acaba. No volem, en esta nit tan especial,
deixar de contar anècdotes pròpies de la comissió i que avui, en un dia tan festiu com este de Sant Josep, produeixen la rialla entre els components i sobretot la germanor. Tenim un personatge molt estimat, una persona, un faller molt estimat i molt veterà, que és Vicent, i al qual l'han condecorat amb una medalla molt especial que reprodueix l'escut de la comissió. Ell, en exclusiva, per a la nostra audiència, vol mostrar-nos avui precisament aquest document excepcional, aquesta medalla tan singular i tan viva que du en el seu cor. Així que ens n'anem a la plaça per a comprovar-ho en directe. Todo el mundo quiere participar. Vicent, que estem en directe. En directe. Es troben, s'estan dient en aquests moments, a punt de cremar la falla. Però encara tenim alguna entrevista més que val la pena. Concretament tenim una parella que acaba d'arribar a València i que s'ha incorporat al món de les falles i que volen donar el seu testimoniatge, així que sense més, tornem a la plaça. Ha cremado una falla así a Valencia. Mira, ellos de la falla de así. Ah. Bueno, que te digan... ¡No te van al novio! ¿Y tornareu otra vegada? Te queda batería, se va a venir Pau. Se va a... Estem a punt d'acabar el nostre programa especial. En aquests moments ens estan informant que ja estan els bombers allí, per tant, este programa especial que hem fet per a omplir aquest espai abans que arribaren els bombers i es cremara la falla està a punt de concloure. Creiem que ha sigut una nit molt especial. Volem agrair a la nostra audiència que hagin suportat tot este programa que hem fet amb molta sàtira, amb molt d'humor i sobretot amb ganes de divertir-nos i de pensar que això pot quedar en un record molt estimat. Però volem acabar el nostre programa especial en esta televisió de valencians i de valencianes amb un moment gloriós d'esta comissió, amb un vídeo singular que recorda una de les anècdotes més importants de la comissió de la Falla Universitat Vella Plaça del Patriarca. És el moment indiscutible en el qual el seu president de presidents es va quedar a soles amb un ninó de falla a la plaça de la Reina. D'esta manera acabem el nostre programa especial, els agraïm novament que hagin estat ací i sobretot els esperem en la mateixa plaça i en esta mateixa televisió el 2023 per a celebrar Sant Josep i cremar les falles. Així que bones falles de 2023. Senyores i senyors, tenim un amic, un president de presidents. Es diu Juanma i es troba sol, molt sol, a la plaça La Reina, amb un ninot molt gran. Y desde allí diu: Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí. Y a mí ese mensaje tan especial, Juanma es va quedar. Ningú va anar i ell a soles el ninot va carregar. Però constant i cabut va repetir esa frase tan genial. Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí. I tan desesperat estava que de la Reina a la Pau va caminar. Mirava i virava i es va estranyar perquè cap faller amb ell estava. Així que de nou va dir: Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí. I Chano va caminar del carrer La Pau a Comèdies i en un moment a la plaça va entrar. Allí estaven tots sopant, passant i sols volien escoltar: Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí. I des d'aquell dia aquella frase va ser immortal. Juanmita, des d'aquell moment, va passar a ser immortal, amb una frase que des d'aquell dia va fer-lo genial.
Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí. I voleu saber què va passar? Aquella frase i Juanma i el ninot van passar. Però avui ja és una cançó universal que diu així i que mai podrà acabar. Estoy solo en la Plaza La Reina, el muñeco está, por favor, acudir todos aquí.